Hoy anem a hablar de arquitectura griega. El temple grec guardava estàtues de les divinitats. Era de pedra, i es pintaven en color viu. Els grecs no posaven volta ni arcs, però sí posaven sostres plans. La punta del temple grec es dividia en tres parts. Pronaos era el vestíbul, naos era principal, era la principal, opidón era el lloc on es donaven les ofrendes. Avui anem a parlar de la vida quotidiana dels grecs. Les cases de les famílies riques tenien dos pisos. Les cases de les famílies pobres tenien solament un piso. Se feien de fusta, rajola i sang. Tenien dos habitacions, poques finestres i pocs mobles. Se posaven llargues túniques, mantells, sandàlies i botes. L'alimentació dels rics era la carne i feien grans banquets.